Tècnics treballant en diversos punts del poble i turistes passejant pels seus carrers. Aquest és el panorama de Siurana aquest dilluns al matí, després de que diumenge caigués un llamp i deixés tot el poble sense subministrament elèctric durant prop de 7 hores. El llamp també ha cremat la totalitat de la línia telefònica i ha deixat nombroses afectacions materials, tant d'aparells elèctrics de les vivendes particulars com en els establiments del poble, en un cap de setmana de pont on el turisme és notable. Per exemple, aquí a l'hotel hi havia gent que al quedar-se sense llum, les expectatives de reparació complexes perquè hi havia un transformador cremat, etc., doncs hi havia gent que es qüestionava ja marxar i, de fet, algunes persones van marxar, però bueno, s'ha recuperat una altra vegada, és a dir, la gent ha tornat a saber que hi havia electricitat, que hi havia serveis i ha tornat a venir gent. Avui és un dia, per exemple, doncs que hi ha força assistència de visitants. El llamp va caure a l'església de Santa Maria, on va ocasionar nombrosos desperfectes, com l'aixecament de part del terra de l'edifici, destrosses a la sacristia i diversos vidres trencats. Els arquitectes de l'arquebisbat encarregats de recollir els danys encara no han pogut fer una valoració detallada dels desperfectes. Avui han vingut els arquitectes i estan fent una valoració. Ens han dit que en 24 o 48 hores faran una valoració de tots els danys, perquè s'ha de reparar la teulada, que és el lloc que va entrar el llamp, i també allí de la teulada hi penja un llum gran, s'ha de apuntalar, hi ha diversos envans trencats, hi ha diverses coses. Doncs, si no hi haurà llum a l'església, per almenys que es pugui fer, perquè el dia que es pugui fer el jubileu de Siurana, que això veurem si es podrà fer, que és el dia 9 de maig. Ara per ara l'església restarà tancada fins que els desperfectes més importants hagin estat solucionats i el poble espera restablir la completa normalitat el més aviat possible.